Molt bé, doncs, si us sembla, comencem. Hola, molt bona tarda. Comencem aquest acte de, dintre del marc de les activitats de la Universitat Catalana d'Estiu, d'aquesta vegada que és el país que volem. Aquest segueix aquest acte més de debat, parlarem quatre persones, unes intervencions petites per donar una mica de temps a debatre. Segueix una jornada que hem estat portant ahir i avui sobre aquest tema, el país que volem. El projecte ja s'ha explicat diverses vegades, en tot cas comentarem algunes coses per a qui no el conegui, però es va presentar al Born el dia 29 i ja s'ha anat doncs, difonent, de fet ja hi ha molta participació a la xarxa sobre aquest projecte que neix en un moment molt especial, en el moment d'un procés avançat i en un any especialment significatiu, tant pel número de l'any com per l'activitat que tenim i per la situació del moment. Doncs en aquesta taula estem, aquí a la meva dreta hi ha en Toni Carné, que és president de l'ENS d'Associacionisme Cultural i precisament una de les entitats fundadores del País que Volem, de l'entitat del País que Volem. Després hi ha el Jordi Manyà, de l'ANC, també com a representant d'aquesta entitat, també una de les entitats fundadores del País que Volem. A la meva esquerra tenim Tonecho Pardiñas, que és de la societat de l'associació Els Micalets, de València. També ens parlarà una mica també de la seva visió des del País Valencià. I jo mateixa, que estic com a UCE, com a vicerectora de la UCE, com a participant també del País que Volem, com una de les entitats també fundadores del País que Volem. Sobretot aquesta entitat, el País que Volem, que és un projecte, és un programa que se va una mica perfilant, no? per definir o per posar les bases com volem que sigui el nou país, que confiem en que podrem començar. I en aquest context doncs, ens van afegint contínuament noves entitats, perquè és sobretot gràcies a això, tot i que la participació en el País que Volem és tan individual i col·lectiva, creiem que sobretot la feina gran vindrà d'entitats, no? Que són associacions que es reuneixen, que parlen, que tenen temàtiques, que tenen coneixements, i doncs s'han anat afegint tota una sèrie d'entitats, com per exemple des d'una independentista com Sobirania i Justícia, com la Confederació d'ONGs, que també és un gran col·lectiu d'entitats incorporades aquí, i per tant té una visió, un objectiu molt transversal, molt global, molt aglutinador per anar recollint el sentiment, les necessitats, l'experiència que ens permeti anar definint o anar donant les bases perquè qui hagin de definir el nou país doncs, ho facin, no quatre persones tancades en un despatx, sinó que hi hagi una base sòlida i a partir d'un debat públic. No? Fins ara s'ha estat parlant molt del procés de sobirania i doncs, fa doncs, uns mesos que ens hem començat a preocupar i ha anat sortint, bueno, ja fa molt temps que hi ha molta gent que pregunta i un país nou per què i en quines condicions, doncs tot això ha donat lloc que no ens quedem només a anar a fer un nou país, sinó a dir com volem el país que realment valgui la pena. No? I això és un sentiment que s'ha parlat ja moltes vegades aquí, el país que volem és el context de la plataforma que penso que ha de facilitar que això sigui possible, sigui d'aquesta manera, sigui molt participatiu i de fet l'experiència fins ara ens ha donat que sigui molt participatiu. Com sabeu, i dic breument pels que no estigueu més al corrent, bàsicament té tres eixos bàsics. Un és la plataforma web on ara precisament venim dintre del final d'aquesta jornada que hem anat fent aquests dos dies, hem fet una sessió taller de relators amb l'objectiu d'això, d'omplir aquesta plataforma web amb informació, aprofitant d'actes, activitats, d'estudis que fan diferents col·lectius, doncs que aquesta informació no quedi en un llibret, en un racó que coneixen unes quantes persones, o no quedi que s'han assabentat o han debatut 50 persones reunides o 200 persones reunides, sinó que tingui més transcendència i que això sigui la base d'una doncs, informació que es va enriquint amb entrades d'altra gent després. No? I per tant, aquesta és la gran plataforma
web que ens permetrà recopilar i organitzar aquesta informació. Després, tota una sèrie d'accions específiques fomentant que temes que interessi es tractin perquè hi hagi solucions i també per facilitar a qui tingui accés o informació o coses a dir, de facilitar i fondre'l mitjançant la facilitat de comunicació que aquesta entitat pugui treballar. Venim, com us comentàvem, d'aquesta jornada que hem tingut aquí aquests dos dies i que, en principi, amb aquest objectiu, i ja que dintre l'UCE som una de les entitats d'aquí, que precisament aquí es crea o es transmet coneixement, es debat en molts temes, sobretot en aquesta edició, el tema sobiranista, ja dic, per les circumstàncies del moment, ha sigut un tema que ha sigut present en moltes de les sessions, cursos, jornades. Doncs en aquesta jornada mateixa hem estat treballant temes que pensem que també són una mica orientació. Comentar una mica com a exemple, dintre de les ponències que hem tingut, hi ha hagut resultats de treballs que estan fent, per exemple, comentava abans, Sobirania i Justícia com una associació que s'ha preocupat d'anar generant informació, d'anar generant contingut de temes que seran importants pel nou estat. S'ha parlat del Building a New State, una conferència que ja es farà aquest any per quarta vegada. Building a New State, com diu la paraula, és com construir un nou estat i per tant com es treballa. Això ens dona com una idea que hi ha molts grups, moltes entitats que treballen i que des de la ciutadania i des d'experts de tot arreu, de vegades d'aquí, de molts internacionals, s'està creant aquesta base de coneixement o d'interès o de fonaments del que pugui ser. Es va parlar també d'indústria, de política d'atracció d'inversions, si volem fer un país ric, prosper, com tractar, com el context ha de facilitar, que ja que tenim la virtut que a Catalunya som emprenedors i tenim molta indústria, que realment això pugui tirar endavant i que el que sigui el país posi facilitats, si no posin entrebancs, com ens estem trobant moltes vegades. S'han parlat de qüestions d'ètica, d'altra institució que ha treballat en temes d'aquests, com l'Institut d'Estudis Catalans, s'ha encarregat d'un estudi sobre ètica, jo crec que aquest és un tema especialment important en aquests moments, s'ha debatut, s'ha explicat aquest projecte i aquest també formarà part d'aquest context, perquè pensem que dintre d'aquest país, a part de les lleis, hem de tenir una mica una base, un comú denominador de conceptes ètics. S'ha presentat també el treball que va fer l'Institut d'Estudis Catalans juntament amb l'Òmnium sobre qüestions d'estat, reflexions del futur país, per tant, altre cop treballs que han anat recopilant força gent i gent experta en el tema, ara assistant a aquesta base comú i altres contribucions d'altre context pot aparèixer, pot anar enriquint. S'ha parlat aquest dematí també en una taula de debat del compromís dels països catalans. Ha sortit aquí, tenim avui també en aquesta taula, com afecta tot aquest procés català del Principat als altres països catalans, com està afectant ara, com afectarà en el futur, com pot evolucionar, etc. I tot això són temes que hem d'anar estudiant, no ens poden aparèixer i no ens poden agafar per sorpresa. Bàsicament aquests són temes que s'han parlat, s'ha parlat també de la recerca i també hi ha molts temes que són molt animadors dintre de totes les dificultats que tenim. Quan fas un estudi de la recerca a Catalunya veiem que tenim uns índexs de qualitat molt alts en funció en general, vull dir que això ens podem sentir molt satisfets, amb unes condicions de treball, amb unes inversions, amb un cost molt més baix que altres llocs. Per tant, diguem, tenim un potencial molt gran. Hi ha unes condicions dolentes, estem ben posicionats, com hem de fer? De fet, no ens hem de conformar, que ens quedem com ara, hem d'aspirar més, però una mica podríem dir que, segons com podem dir, comencem un país, comencem de zero, o no comencem de zero, comencem amb un context que tenim moltes coses bones que hem d'aprofitar, també tindrem moltes restriccions, estem en un món global i tindrem moltes restriccions, però jo crec que aquest país que volem, si el definim entre tots, si el definim amb la il·lusió i la força
que de fet s'està vivint a tot el país, doncs crec que el podem fer i aquesta plataforma confiem que pugui ser una base molt important perquè pugui tirar endavant. Per tant, aquí, a part d'una mica parlar del debat, també és una mica una crida a que hi sigueu sensibles i que a nivell individual, a nivell col·lectiu o a nivell de dir, pensar en una persona que hi pugui participar o col·lectius que hi puguin participar i ha de dir sí, doncs fem-lo entre tots. Moltes gràcies. Doncs passo la paraula al segon conferenciant, que és Antoni Carné, president d'ENS. Gràcies, bona tarda. Bé, el que és indiscutible és que quan entrem una miqueta a fons analitzar d'alguna manera intentar saber què és aquest projecte que es diu el país que volem i si entreu en el seu web encara d'una manera més manifesta es fa evident, com deia, un fet que per mi és importantíssim. És el fet de dir que aquest projecte va més endavant de les dues dates que en aquests moments en són molt importants al país. Una és la nostra diada i la segona el dia de la consulta. És a dir, que el que estem aquí posicionant i estem dient és que superem un sí-sí del dia de la consulta i donem entrada a pensar doncs, que a partir d'aquest punt importantíssim hem de començar a treballar tots plegats perquè d'una manera il·lusionada diguem aquell país que vulguem. Abans en el taller que es feia de relators, una persona deia, bé, home, és que jo m'ho imagino com el país que vull, que jo vull, i evidentment és així. És el país que volem entre tots, però és el país que volem entre tots a partir d'aquella participació que ha de fer un mateix pel país que ell vol. Estem en uns moments que no val allò d'estar en un sofà i esperar que ens facin les coses, perquè el millor resultat serà el que no ens agradarà. No? I tots hem de tenir, si més no, aquest sentit comú de dir que hi hem de ser-hi o de ser-hi. No? Històricament, sabeu que el nostre país està construït a partir d'una proposta associativa molt important, molt extensa. Si en aquests moments, i això ho diem perquè des de l'ENS tenim un referent internacional important des d'una organització de l'ONU com és la UNESCO, si en aquests moments aquí jo faig una pregunta i us demano que penseu en una ONG, m'imagino que gairebé tothom pensarà en una ONG tipus Intermón, Creu Roja, Càritas, etc. No? Però realment ONG què vol dir? ONG vol dir una organització no governativa. Si travessem les nostres fronteres i quan entrem a pensar que és una ONG, veureu que són les entitats no organitzatives. Però al nostre país, a la nostra societat, succeeix un fet únic internacionalment. I és, per exemple, el fet que jo us demani ara, algú de vosaltres ha pensat que, per exemple, una colla gegantera sigui una ONG? I segur que la resposta serà que no. Estem parlant d'ONGs, estem parlant d'entitats que poden ocupar un espai tan ampli, un museu tan ampli com pugui ser una comissió de veïns, com pugui ser una entitat esportiva, moltes d'aquest tipus, no? Que configuren aquest teixit associatiu que ens és tan propi i que ens dona una certa personalitat. Doncs bé, aquest teixit associatiu que ens és tan particular dona el cas que ja fa molt de temps que treballa justament per aquesta construcció nacional, cadascú al seu nivell. Des de la llengua, si us fixeu, la majoria, per no dir la totalitat, d'entitats del país fa molt de temps que treballen amb la nostra llengua i quan dic treballen vull dir amb les seves comunicacions internes, amb les publicacions periòdiques que puguin fer, o bé amb una cosa tan al dia com són totes les eines d'internet, de les noves tecnologies. Qui al nostre país comença, es pot imaginar en aquests moments, Facebook o Twitter fets en espanyol. El nostre teixit ho treballa tot en català. És a dir, que fa temps que s'està treballant, s'està orientant realment per ser el que som.